26 d'abril de 1986. 1:23 de la matinada. Esclata el reactor 4. Els bombers van corrent a apagar el foc. El que no sabien és que anaven directes cap a la mort invisible. Perquè sí, tots coneixem l'accident de Txernòbil d'aquest any. Va ser en Pripyat. Bé, millor dit, en l'actual Ucraïna. Avui dia sabem què és la radiació i quins són els seus efectes secundaris. El problema, que en aquest moment no se sabia molt què era això de la radiació. Per això els bombers van anar corrent a apagar el foc i es van endinsar en el núvol radioactiu. Diverses famílies es dirigeixen al pont del ferrocarril als afores de la ciutat per a veure el foc. Un nen diu: «Mamà, està caient neu». Tots els nens es posen a ballar i a jugar amb la neu. Alguns intenten menjar-se algun floc. Mentrestant, els seus pares observen el foc i la neu caure. El que no sabien és que la suposada neu era pols radioactiva. Perquè sí, aquesta neu, entre cometes, era pols radioactiva procedent de l'explosió. Això sí, el núvol no es va quedar en Pripyat, es va escampar sobre gran part d'Europa. La premsa soviètica es va mantenir en silenci, fins que uns treballadors suïssos, suïssos, van alertar que sentien unes anomalies radioactives. És per això que la premsa soviètica va decidir evacuar més de 130.000 persones de Pripyat. Els treballadors nocturns revisaran què ha fallat, el perquè de l'explosió. «No veig res, això és la fi», diu un dels treballadors en entrar en el reactor 4. La seva cara comença a descompondre's. Es fon. «No hi ha marxa enrere», diu el noi mentre la radiació se'l va menjant. Tristament va haver-hi al voltant de 31 morts. Això sí, 31 morts directes, ja que a causa del núvol radioactiu van tenir seqüeles, segons diverses organitzacions, prop de 500.000 d'afectats. Els fills de les embarassades van néixer amb mutacions. Hem de cridar-los, però a qui? Els liquidadors. Aquestes persones van ser crucials. Per dir-ho d'alguna manera, eren herois. Van estar constituïts per 600.000 persones, moltes d'elles reservistes de l'exèrcit que es van encarregar d'extingir l'infern radioactiu que quedava. El 6 de maig va començar una nova etapa. No pensis tocar-ho. Per què? És molt perillós. D'acord, només li faré una foto. El fotògraf de la pota d'elefant. La pota d'elefant és una massa extremadament radioactiva. El nom l'obté a causa de la seva aparença arrugada i forma característica d'un peu d'elefant. Aquesta massa es troba sota el reactor 4. La mítica foto de l'home al costat del peu d'elefant era en realitat un selfie. Un selfie a la manera antiga. Poses el capturador, vas corrent a posar-te a prop del peu i... tens la foto més famosa de l'accident de Txernòbil. Ara anem a poc. On se situa la central? La central es troba a 120 quilòmetres de la capital ucraïnesa, Kíev, a 14 quilòmetres de Txernòbil i a 3 de Pripyat, una ciutat creada exclusivament per a les famílies dels treballadors de la central i que va arribar a albergar unes 50.000 persones. La construcció de la central va començar en 1972 i va arribar a tenir, en els anys 80, 4 reactors nuclears, moment en el qual es va convertir en la central nuclear més potent del món. Aquell 26 d'abril de 1986 passaria a la història per la tragèdia. Estava planejat que es realitzessin unes proves de seguretat en el reactor 4, però tot va acabar de la pitjor manera possible. El resultat va ser un sobreescalfament del combustible i la destrucció de la base del reactor. D'aquesta manera, a la 1:24 de la matinada, va haver-hi dues grans explosions. En la primera, va volar el sostre del reactor degut a una explosió química. La segona, que va arribar a continuació, va ser una explosió nuclear. Va tenir una potència equivalent a 300 tones de TNT.
Entre les causes es pot assenyalar que els estàndards soviètics de seguretat d'aquell moment eren més laxos que els occidentals i, d'altra banda, que l'experiment es va endarrerir, per la qual cosa el van encapçalar els treballadors del torn de nit, que eren més inexperts. Després de l'accident i que la premsa soviètica prengués la metxa en dir que era perillosa la radiació, es va delimitar una zona d'exclusió amb un radi de 30 quilòmetres. El 2 de maig va haver-hi més de 130.000 evacuats de la zona. I no només ucraïnesos, els bielorussos també van haver de fugir, perquè el seu país va ser el més afectat després d'Ucraïna. Pripyat segueix contaminada i es necessitaran uns pocs anys, només 24.000 perquè el plutoni en la zona baixi a la meitat. La central va continuar operativa després de l'accident, ja que Ucraïna era dependent de l'energia nuclear d'aquesta central. L'any 2000 ja no quedaven més treballadors allà. Perquè la radiació no s'expandís més del que es va expandir, es va construir un sarcòfag de formigó, però per desgràcia tenia els dies comptats. Aquests sarcòfags només aguanten 30 anys i la radiació és com les arnes amb la roba. A poc la radiació anava menjant-se el formigó. Al novembre de 2016 es va inaugurar un nou sarcòfag, el qual es va denominar Nou Sarcòfag Segur, una estructura mòbil, la major construïda fins avui en el món, que tenia forma d'arc i pesava més de 30.000 tones. Es va construir a 180 metres del reactor i després es va situar sobre ell mitjançant un sofisticat sistema de raïls. S'estima que tindrà una durada de més de 100 anys. El costat final de l'estructura va ser de 1.500 milions d'euros. La nova estructura permetrà desmantellar el sarcòfag i extraure el material radioactiu. En 2023 s'espera completar la destrucció de la vella estructura, la tasca més delicada de tot el projecte perquè implica treballar a l'interior del reactor. El nom de la ciutat podria tenir el seu origen en la unió de les paraules chorny, que significa negre, i bilia, pastura o fulles, i per tant podria significar pasturo negre o fulles negres. També s'especula que el seu nom podria venir de les paraules en ucraïnès polingirki, amb les quals es denomina l'Artemisia absitium, una planta abundant en el lloc. El nom Txernòbil es va esmentar per primera vegada en 1193, descrit com un pavelló de casa del Kniaz, el rei o el príncep Rostislavich. En 1569, la província que contenia Txernòbil va ser traslladada al regne de Polònia i ja finalment, en 1793, l'imperi rus va recuperar la regió completa. Va tenir rellevància Txernòbil en la guerra entre Rússia i Ucraïna? La captura de Txernòbil, o batalla de Txernòbil, va ser un enfrontament militar esdevingut en la zona d'exclusió de Txernòbil entre les forces armades de Rússia i les forces armades d'Ucraïna, que va començar el 24 de febrer de 2022 en el marc de la invasió d'Ucraïna. Les forces russes van aconseguir prendre el control de l'àrea en el dia. L'activitat resultant va conduir a un augment de 20 vegades en els nivells de radiació en l'àrea a causa de l'alteració del sòl contaminat. L'augment en els nivells de radiació es va publicar en un mapa de línia mantingut per una ONG ucraïnesa, però els sensors corresponents en la planta no van mostrar cap augment. El 9 de març de 2022 es va produir un tall de subministrament elèctric en la pròpia planta. No es van informar fugides de radiació el 9 de març de 2022. No obstant això, les autoritats ucraïneses van informar que existia el risc d'una fugida de radiació pel fet que el refrigerant del combustible gastat no podia circular correctament. El 31 de març de 2022, les forces russes van retornar formalment del control de la planta als seus empleats i la majoria de les forces d'ocupació es van retirar. El personal de la Guàrdia Nacional d'Ucraïna va ser traslladat a Bielorússia com a presoners de guerra. El 2 d'abril de 2022, els mitjans ucraïnesos van informar que es va hissar la bandera d'Ucraïna en la planta. L'operador de Txernòbil, Energoatom, va afirmar que les tropes russes havien cavat trinxeres en la part més contaminada de la zona d'exclusió de Txernòbil, rebent dosis significatives de radiació. BBC News va donar informes no confirmats que alguns estaven sent tractats a Bielorússia. Ara anem al present. Com està la zona actualment?
En l'actual Txernòbil encara hi ha gent vivint i la vegetació ha pres el control de tota la zona. Això el podem veure en sèries com The Last of Us, que a causa de l'absència d'activitat humana la vegetació creix sense control. Els animals tampoc es queden enrere. A part de que alguns van tenir greus mutacions, han aparegut espècies no gaire comunes en la zona que es van adaptar bé. Alguns d'aquests animals són l'os bru, el linx o el senglar, entre altres. Hi ha prop de 5.000 treballadors que controlen la zona al voltant de la central. Les persones que he comentat fa uns instants van confessar les causes del retorn a les seves cases. Ми почуваємося дискримінованими, хочемо повернутися в дитинство, у свій дім. Ho heu entès, oi? Per si a algú no li ha quedat clar, us ho tradeixo. Ens sentim discriminats. Volem tornar a la nostra infància, a la nostra llar. I, efectivament, unes 600 persones viuen allà i són un gran punt turístic. Espera, és possible visitar Txernòbil? Doncs sí, encara que hi ha algunes limitacions, com l'estada o el preu. Però si ets un curiós, igual que jo, t'animo a visitar Txernòbil. Amb una condició, això sí. No em faig responsable si sorts amb 3 ulls i 4 braços. I abans d'acomiadar-me, volia fer un esment honorífic a la minissèrie Txernòbil, de HBO Max, ja que diversa informació sobre el desastre l'ha tret aquesta increïble minissèrie que us recomano i us animo que la vegeu si no l'heu fet ja. Per cert, HBO no m'ha pagat per això. HBO patrocina'm. I fins aquí el podcast d'avui, però, com sempre, una curiositat relacionada amb el tema. Alguns cadàvers de l'accident tenien tanta radiació que van haver d'enterrar-los amb taüts de plom i formigó perquè no s'expandís la radiació. I ara sí, fins aquí tot. Espero que us hagi agradat i no us oblideu de seguir-me i de votar al pròxim podcast. A més, he habilitat la funció que pugueu enviar-me missatges de veu amb dubtes sobre història o geografia, peticions i exclusivament agraïments perquè els posi en un mateix capítol. L'enllaç està en la descripció. Espero que us hagi interessat el tema d'avui. Adeu! Needless to say, I'm odds and ends, but I'll be stumbling away, slowly.